Ara un moment, sisplau. Sí, perdó. Sí? Estem a punt? D'acord. Bé, ara farem un incís perquè tenim comunicació directa amb les altres esferes i farem un petita clocada d'ull. Avui hem parlat de molta gent que ja manca, que ens ha deixat, sí. Últimament hi ha un reguitzell, però ahir Santiago Mateu Gimeno hagués fet 66 anys. I com deia en el seu perfil de Facebook, ell va estudiar a la Universitat Autònoma del 13 Rue del Percebe. Jo el vaig conèixer fa 2 anys. Gràcies a aquest senyor hi ha un dinar, on molts dels que estem aquí ens vam conèixer per primera vegada. Però en Santiago era, com diríem, excessiu en tots els aspectes. Em va deixar petjada. No m'imagino el que devia ser viure amb ell tota una vida. Aurores, un petó. Encara no fa ni un any que ens va deixar i el tenim de ben segur preparant-nos unes braces per quan ens retrobem, i aquest cop en la seva foguera. Si bé no tinc cap pressa, ell ho entendrà, suposo, no me n'oblido de que quan arribi el moment hauré de passar per la seva foguera per fer-li 5 cèntims de com m'ha anat. Era un 8 de juliol del 2013, la nit 403 de les 1001, quan jo li vaig dedicar el meu acomiadament. De les últimes coses que em va dir em quedo amb una. He aquí que no sé si mi vida se debate en la nada. Jo li vaig dir, Santiago, recuerda que el tiempo no existe. Que res és el que sembla i el que ho és no ho sembla. Que som el que pensem, que som el que somiem i que som el que recordem. I que per això, ell, aquell dia, amb nosaltres es va fer immortal. O com diria ell, a ver si quedamos de una puta vez y nos hacemos un cochinillo y unos vinos. Ahí quedamos. La intensitat del dia que ens varen conèixer va esdevenir una sòlida i fèrrea foguera que avui en dia encara crema. A la nostra foguera ningú queda enrere. I per això és que plegats tots diem que aquell dia els nostres cors hi seràs per sempre. Miquel? A veure, jo recordo la darrera conversa amb el Santiago. El Santiago era un caballero legionario que va servir a Smara, a Alejandro Farnesio. Y em deia, tengo mucho miedo de no saber morir con la dignidad que requiere encarar la muerte. Digo, no seas tonto. ¿Qué coño de dignidad? Pues la tienes para derrochar. I estava molt preocupat. I si no sé morir bien, em deia. I si no sé morir bien? És fantàstic. És a dir, morir bien volia dir no donar pel sac ni a la seva dona ni a la seva filla, no fer patir els altres, no tenir la gent preocupada. És a dir, el seu codi d'honor era tan gran que la seva gran preocupació enmig del càncer que tenia, pobret, que se l'emportava, era no sé si sabré morir bien. I si això no és un heroi, jo no sé què és un heroi. Jo ja no ho sé. A mi em va recordar molt el meu pare, que quan estava al llit i tots li amagàvem que s'havia de morir, però ell ho sabia perfectament, em va dir, si ves que estoy muy mal, any 75, estem parlant, oye, tú tira y me acabas y ya está, que yo lo que no quiero es molestar. Lo que no quiero es molestar. Que dius, però què vols dir si molestar? Si t'estàs morint, tio, vull dir que... Pues no. Clar, aquesta gent és gent que està feta d'una altra pasta. És gent que normalment, precisament perquè no volen molestar, passen per la vida amb una gran discreció i amb una gran elegància i no es fan notar. Però, hòstia, quan no hi són, si els trobes a faltar? Molt, els trobes a faltar molt. Santiago era molt burro, era molt animal, pobret. Penjava al Facebook unes coses tremendes, deia que havia que invertir en comprar guillotines, per exemple. Aquí lo que hay que hacer es comprar guillotinas, cojones! Bueno, segurament tenia raó. Menos mariconadas y menos juegos florales y al lío. Bueno, era un tio que era tremendament d'esquerres, era un revolucionari. Un independentista en llengua castellana fantàstic. Us ho dic perquè hi ha gent que confon els termes i pensa que la Legió és Millán Astray. I no, com a qualsevol part de la vida, hi ha gent que vés a saber per què ha acabat allà i per quins motius, i la vida que hi ha darrere,
I si mirem a les persones i ens imaginem com eren de nens, doncs igual les humanitzem una mica més. Jo m'imagino el Santiago de criu i a banda de que devia ser una cosa per sortir corrents, me l'imagino amb aquella carona picarona. Tenim una foto tots dos que estem agafats així de la mà, mirant-nos així, que dius, hòstia, que peligro tiene Santiago. S'ho deu estar passant pipa allà dalt. S'ho deu estar passant pipa, perquè aquest està dalt, s'ha colat. Aquí ha llegat la legión, pam! S'ha posat a l'ordre. S'ha puesto en legionario, li han obert les portes i deu estar manant, directament ara mana allà dalt. Jo l'única cosa que li demano és que amb ell, home, que ens faci un forat, no? Perquè a mi m'és igual Nadal que baix, que al centre o que pa dentro, però si està al Santiago considero que ens ho passarem millor i segurament continuarem aprenent, perquè de la gent així l'única cosa que es pot fer és callar la boca, obrir les orelles i prendre nota. I això és tot el que puc dir del meu company i germà Santiago. Moment. Sí? D'acord. Què? Jiménez. El Montoro? Rebut, alto i claro. Ah, sí? Santiago, que comença a encendre la foguera. Vale, menos mal.